Bé, doncs, fi de la castanyada, aquí ja vaig a Torroella, juntament amb l'associació de pares i a l'escola. Bé, també, doncs, com sempre, aquesta fira de tardor. I també per productes per degustar. Bé, cada curs o cada classe ha fet també els seus tallers. També han fet punts de llebre, els barriols. Carlet, què vens avui? Molt bé. Bé, i mans que han fet els guineus, doncs, amb motius de... els seus caps grossos. Que no et conec, però en un moment et conec, eh? I el Boni Boni, què? El Boni Boni, espera. Si ara t'ho he posat, no torno cap. El Roc està allà. Ai, sí, ja la veu. Bé, els més petits, els enamorats, han fet, doncs, aquests jocs de tres en ratlla. Però s'ha quedat molt mal. Ara no hi és. Mira, va. En directe ja anem a degustar, doncs, aquests plats que han fet alguns pares, aquestes postres. I bé, per sucar-hi la barbalada amb el pastís de formatge, i també aquí trobem vi de nous, també elaboració artesana amb tots els ponquecs, magdalenes, pastissos, pizzas. Bé, per fer un bon berenar. Ara ho sabràs. A veure, som en una fira i en tota fira hi ha d'haver jocs de fira. I vosaltres, que ja teniu una edat, els pares i mares, hauríeu de saber que en totes les fires del món hi ha aquell joc dels camells. Sabeu aquell joc dels camells? Que es tira una bola i el camell avança? Sabeu o no? Aquell dels camells, aquell que tires una bola i van avançant, i hi ha un... i arriba... Mestres, heu de fer de camells. On són els mestres i les mestres? Mestres! Va, pugeu-vos aquí. Edu, tens les pilotes? Bé, aquí tenim els números i aquí els nens tiren les pilotes i el número que encertin el professor tindrà de fer aquests passos. Hauran de tirar les pilotes i colar-les a les galledes que tenen el número 1, 2, 3 i 4. Faran dues passes, cada cop que torni la pilota. Si tornen més pilotes, més passes faran, o en l'amic de la línia blanca, hauran guanyat. D'acord? Un camells. Sí, esteu amb un llançadors. Sí, quan coleu una pilota, m'heu de dir colada. D'acord? I jo miraré quin número és. D'acord? Preparades? Disposades? Ja!
Marian Branco, farem la dansa de l'escola! Thank you.
l'aire que regalen. On, diu? On visc? Allà. Allà on hi ha castanyes. Les castanyes. I com te dius? Aquesta festa aniran íntegrament destinats a una ONG perquè així l'assemblea d'escola ho van demanar l'alumnat i en tenim dos de propostes i amb els nens i nenes mirarem quina ens lliga més bé, quina creiem que li podem donar els nostres beneficis i ja està, això, que ja us anirem informant també com va a parar i de quina manera, que ho sapiguem, és que res. Molt bé. Bé, doncs també amb aquesta venda de castanyes ja doncs, van recollint totes les parades. Des d'aquí, doncs, una llampa d'acabada aquesta fira de tardor de l'escola Els Hostalets. Aquí vaig a Torroella. Tots els alumnes, amb els alumnes i els pares, els que hem acompanyat avui aquí a la fira. Jaume Vilà des de Baix de Torrella per Canal Ena. Hey, ho, let's go! Hey, ho, let's go! Hey, ho, let's go! Hey, ho, let's go! La castanyera està molt estranya, no vol torrar mai més castanyes. La castanyera vol ser roquera, i si no pot, serà castellera.
tornarés. A ritme de hey, ho, let's go, hey, ho, let's go, hey, ho, let's go, hey, ho, let's go. Ai, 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 què fa la castanyera? Ja no ven castanyes, ni té ganes de ballar. Ara va amb sandàlies, de les que ensenyen tots els dits. No cou les castanyes, ni pels grans ni pels més xics.